Quantes vegades has enviat el teu currículum per accedir a una oferta laboral? Segur que ho has fet més d'una vegada i que has desitjat que el teu currículum cridés l'atenció per sobre dels altres per aconseguir una entrevista. Però t'has preguntat de què depèn que un currículum estigui entre els seleccionats? La teva formació i trajectòria laboral són importants, però sabies que es valoren moltes altres qüestions que no depenen de tu? Diverses investigacions assenyalen que els prejudicis dels ocupadors poden tenir un gran impacte, valorant-se indegudament aspectes com el lloc de naixement, els cognoms, el sexe, el color de pell i altres trets físics. Però com poden els científics socials saber si són justes les tries de personal? En cas que hi hagi prejudicis, com els detecten? Estudiar aquestes qüestions no és senzill, però deixa'm que t'expliqui un experiment que es va dur a terme no fa gaire a Espanya i als Països Baixos de forma simultània. Amb l'objectiu de conèixer fins a quin punt els processos de contractació estan influïts per prejudicis, un grup d'investigadors i investigadores d'ambos països van analitzar quin impacte té ser d'origen marroquí en la tria de currículums. Què van fer? Van crear un parell de currículums idèntics, amb el mateix nivell d'estudis, experiència laboral i habilitats en cadascun d'ells. Eren idèntics excepte en un aspecte, l'origen del candidat. En un currículum, el candidat era d'origen nacional, mentre que el de l'altre era d'origen marroquí. Aquests currículums van ser enviats a una gran quantitat d'ofertes laborals. La idea darrere d'aquest tipus d'estudis és que si el percentatge de selecció de cadascun és similar, aleshores podem afirmar que no hi ha discriminació. En canvi, contra més varien les respostes a aquests currículums, més gran serà la discriminació. I és que l'única raó de la diferència entre els currículums enviats és el lloc d'origen. I doncs, quins van ser els resultats de l'estudi? Malauradament, en tots dos països hi hauria discriminació al món laboral. En el cas d'Espanya, la probabilitat de ser el currículum seleccionat va ser 6 punts inferiors per al candidat d'origen marroquí. En el cas dels Països Baixos, la diferència va arribar fins als 14 punts. Aquests resultats són una casualitat de les ofertes a les que es van enviant els currículums o realment són una prova de discriminació al món laboral? Aquí és on entra en joc el p-valor. És una manera de semàfor estadístic que ens diu si un resultat és significatiu o s'ho podria haver passat per pura casualitat. En el cas de l'estudi sobre els currículums falsos, el p-valor corresponent a la diferència del 6% és de 0,039. Aquest valor mostra la probabilitat que un resultat igual o més extrem es degui només a l'atzar. Així, com es tracta d'una probabilitat petita, podem considerar el resultat creïble. En general, com més petit és el p-valor, com més proper a 0, menys probable és que el resultat sigui degut a l'atzar. Si el p-valor és alt, no podem estar segurs que els resultats obtinguts siguin casualitat. Hi ha la convenció en totes les àrees científiques d'obtenir almenys un p-valor inferior a 0,05. Quan això passa, es consideren els resultats estadísticament significatius. El p-valor de 0,039 en l'estudi sobre discriminació és més petit que 0,05 i, per tant, els autors van concloure que el grau de discriminació en la secció de currículums és significatiu. Pots comprovar-ho. En qualsevol estudi seriós trobaràs un p-valor associat als resultats obtinguts. I ara, podràs distingir entre coincidència i evidència real. Com veus, el p-valor ens ajuda a revelar problemàtiques que sovint ens poden passar desapercebudes. Fins la propera!